Pintor, escriptor, fotògraf, viatger, cavaller, escultor, il·lustrador, català de l'any, un polifacètic artista que viu a l'Escala, empordanès, que de tant en tant ens regala en Vivaldi, un quadre. Estic parlant de l'amic Lluís Roura i Joanola. Molt bon dia, molt bona tarda, Lluís. Què tal? Bon dia, bona tarda, bon temps, bon any. Com va tot? Com prova ser català de l'any? No, català de l'any no, és Creu de Sant Jordi. Creu de Sant Jordi. Sí, bé. És igual. Ja Bueno, no és igual. Català de l'any també ho serà vostè? He set català, he set gironí de l'any. Gironí de l'any. La votació, el Punt Diari, deu fer uns 8 o 9 anys. Sí. Fer tot un debat, diguéssim, d'enquestes i de la gent que havia de votar lliurement i doncs vaig tenir la sort de ser anomenat gironí de l'any. Aleshores, aquest any tenim la Creu de Sant Jordi, que això ja es dona quan un ja està molt grandet. Aquesta emocionada creu, jo segur que és de les coses, de les alegries grans que he tingut la meva vida, una cosa que a vegades la gent diu, bueno, és que sembla com si els donen, escolta, és molt complicat. Jo vaig començar a pintar l'any 60. El primer quadre signat meu és el 12 de desembre de 1960. Vaig pintar a casa meva, una casa que deien La Casota, i vaig fer aquell quadre. Llavors m'orientava, més que ensenyar era orientació i consell el Joan de Palau de Banyoles, un gran pintor. I recordo que quan va veure aquell quadre i aleshores me va posar, com molt sorprenent, es va posar i diu, Lluís, però de veritat que no havies pintat mai? Dic, escolta, vostè mateix em va dir els colors, la marca Uker, que havia de comprar a Can Quer, que era allà a Banyoles, la botiga que venien els materials de col·legi i de pintar. I recordo, diu, es va quedar mirant el quadre i em posa la mà aquí en el muscle i em diu, doncs tu seràs un gran pintor. Bé, en tot cas, un petit pintor, un pintor que està caminant fins avui, fins aquí hem arribat. No, ni petit, ni per alçada, ni per artista, no? Vostè és un polifacètic? Bé, faig una mica de tot. Hi ha una anècdota que el meu pare sempre em deia que jo m'agrada fer de tot. I em deia, diu, home de molts oficis, pobre segur. Bé, jo no he estat ni pobre ni ric, ni mitjà ni molt, però me n'he sortit. Jo és que a vegades la vida és quan és massa curta. Jo recordo, he estat president del Rotary Club de Banyoles i sé que havia de fer un any de president. Dic, collar, què es farà? Mira, que necessitava 2 o 3 anys per fer tots els projectes que m'havien sorgit. Llavors a la vida te vas il·lusionant amb coses, hi ha tantes coses per fer. Jo m'hagués agradat ser metge, m'hagués agradat ser periodista, m'hagués agradat, cantant. Jo tinc una veu, em van fer una prova una vegada, m'ha dit que ja tenia veu de tenor, sí. Molt mal educada. I bé, per què mal educada? Mal educada perquè és que no he fet de classe de música. No perquè digui paraulotes, de tant en tant. Sí. De tant en tant sí. Saps què passa? Que jo, quan jo m'he criat a pagès, sí, esclar. Ja ho sabem, m'he criat a pagès, i a més, puc dir, començaria per un petit resum dintre del que pugui, que no ens allarguem massa. Jo vaig néixer gairebé una mica abans del temps que tocava, no? Era un 5 de desembre del 1943 i un dia que plovia a Bots i Barrals a Sant Miquel de Can Major, el part venia molt malament, van anar a buscar el metge de Mieres, el doctor Miquel Verdaguer, van venir pare i fill, el fill era el primer part que assistia i vaig néixer més mort que viu. A vegades fora vaig néixer més mort que viu, inclús aleshores em varen batejar per si era viu, em varen batejar per aquelles coses, si no m'anaven llims, m'anava la glòria, i aleshores em varen batejar, però després d'haver-me batejat, perquè jo sobrevisquís, el que feia falta era una incubadora sense cap falta. Què va passar? El metge intel·ligentment va fer anar el teulat, que hi havia del galliner, van agafar 4 teules, les 4 les van escalfar a la vora del foc. Van agafar-ne 2, una la varen posar de panxa a terra, a mi em van embolicar amb cotó fluix, em van posar dintre i l'altra teula a sobre com una tapadora. I alternant aquestes teules vaig passar-me 15 dies, vaig sobreviure, i aquesta va ser la incubadora improvisada del doctor Verdaguer. Llavors, tota aquesta cosa, jo penso, aquest paisatgisme i aquesta cosa, dic, jo soc un home nascut de la terra.
quan guardava vaques, tenia 9-10 anys, i el dissabtes, ja devia ser una mica presumit, perquè el dissabtes pujava al pi més alt que hi havia del bosc i em posava a cantar, perquè el diumenge, quan anàvem a missa, la gent deia, oh Lluís, quins cants que feies ahir, i jo em posava així, veies, creixia una mica. I ara, quan estava dient això, vostè ha parlat de glòria. Està la glòria, ara? Jo diria que he passat una vida de glòria. Jo he estat una persona molt afortunada. Sí, jo sobretot, a vegades el que voldria enviar el missatge, sobretot després d'haver tingut la Creu de Sant Jordi, és de dir, d'una persona que surt, podríem dir, si no la més humil, una de les cases més humils del poble, que a través del treball i de la feina i la vocació arribes a un punt que la societat et diu gràcies. Ara que tot sembla que tot està ple, que hi ha molts advocats, que hi ha molts metges. Mira, el meu pare hi havia una dita que deia que m'agradava, diu, la bota per plena que sigui, l'aixeta sempre hi cap. Aleshores, què vol dir? Diu, jo què faré d'estudiar d'advocat si n'hi ha molts? No, si tu ets un advocat estudiós i és brillant i t'esforces i per damunt de tot, aquesta societat que és la gran bota, tu com a aixeta hi cavaràs a dintre, tindràs un lloc. Jo, sobretot, és aquesta aspecte, ho dic molt, quan vaig a col·legis, he fet xerrades, a escoles, i els hi dic als nens i a les nenes que només la vida depèn d'ells només. Jo sobretot voldria que fos, aquesta medalla l'he tingut d'aquesta Creu de Sant Jordi més com un premi, però a dir que serveixi d'exemple en una societat, una gent que ara, molta gent està, en fi, desanimada, desencisada per tot plegat. Però jo dintre de tota aquesta societat estem en una societat de privilegi, de luxe. Jo he voltat gairebé per tot el món, he vist molts països, i el que tenim aquí és glòria beneïda. Ja sé que hi ha dificultats, ja sé que paguem impostos, ja sé que paguem moltes coses, però almenys tu saps que si demà caus malalt, tens un llit en un hospital, medicines pagades. Això, ja sé que hi ha gent que s'ha d'esperar per operar, i que gent que paga molt i que diu que ha pagat molt, però en tot cas tenim una societat, ojalà la puguem mantenir molt d'anys, perquè jo a vegades penso que no serà possible. Una empresa que tingui 14 milions de persones entre jubilats i parats és molt difícil arribar a final de mes. No sé si arribarà a tothom. Si jo li dic una paraula, per exemple, pintura, sé més o menys què em contestarà. La primera exposició va ser a Vic? Sí, va ser a Vic el 69-70, i una exposició a una galeria d'un amic meu, que també era pintor, i llavors feia una pintura jo amb textura, amb pols de marbre, i bé, una exposició que vaig vendre 4 o 5 quadres, i em va servir per fer, ja em semblava que havia fet quelcom important. O sigui, el pintor, quan fa la primera exposició, realment és un goig, i realment va ser una exposició que la recorda sempre com el primer quadre que pintes. La primera exposició la recorda sempre. I com recorda la primera exposició a Caracas? Aquesta va ser fantàstica. Aquesta, esclar, podríem escriure una novel·la, no? Perquè això venia, i fixa't tu, aquestes coses, aquesta dèria d'Amèrica, de Caracas, jo l'any 1952, l'estiu del 1952, el vaig passar aquí a Sant Pere Pescador, un mas que està entre Castelló i Sant Pere, el mas Bustins. Havia mort la meva mare, jo tenia 8 anys, i em varen portar aquí, doncs, aquí jo tal que agafés uns aires diferents. Aleshores, jo recordo que hi havia les closes, els camps d'arròs, i la meva tia me cantava unes cançons de barcos i mariners que anaven i venien d'Amèrica, que no eren altres que les habaneres. I jo me va agafar com una gran dèria d'anar un dia a Amèrica a fer fortuna. I aleshores jo recordo que quan anàvem amb l'avió, amb la meva dona, amb la Paquita, i ja veig les primeres muntanyes de la serralada del litoral de Caracas, em vaig emocionar molt veient que arribava a Amèrica, no? I aleshores aquesta primera exposició a la Galeria Covella, que és una galeria que has posat el Botero, el Guayasamín, el Guifredo Lam, gent molt important. Jo no sé encara com vaig caure allà. Per què creu que és més conegut a l'Empordà, a Catalunya i a fora de Catalunya i no pas a Espanya? Bueno, bé, doncs, és que hi ha una cosa. Fixi's el que li he dit, o sigui, que vull dir, a fora de Catalunya, a l'estranger, però a Espanya vostè... Excepte Madrid, per allà he fet... Ha estat a Arco. Sí, ha estat a Arco, ha estat a la Fira d'Art de Basel, a Suïssa, he estat a fer coses, però
el que hi ha és que el pintor sempre quedes molt limitat. O sigui, a veure, si tu no comences a moure els quadres i fes posicions i amunt i avall, quedes limitat en un cercle petit. Pot ser a nivell d'Empordà, a nivell de Girona, a nivell de Catalunya... Sí, però a nivell de fora també. Bueno, l'estatge a Veneçuela, jo... Suïssa, Àustria, Veneçuela, Rússia... Sí, a Rússia és posat. Jo, la resta d'Espanya, a Madrid sí que havia, en una època... Sempre m'he perdut l'època de Madrid, per mi, que vaig fallar perquè havia d'haver... Quasi haver muntat un pis a Madrid i estar mig any allà i mig any aquí. A Madrid jo tenia un camp enormement obert, però, esclar, les coses també la comoditat de casa, del teu lloc, del teu espai, de la teva família, i bé, esclar, és que un pintor gairebé poder el que hauries de fer és una persona anar sol per la vida. A mi va anar molt bé la família, la meva dona, els meus fills, però que el pintor necessitaries també el gran marxant, que et portés l'obra, i no has sortit aquest gran marxant. Sorgeixen, però molta gent, però és complicat. Tampoc no crec que vostè l'hagi necessitat el marxant perquè vostè sap vendre's. No ho crec. Jo el que passa que soc... Hi ha una cosa que diré, una anècdota. Hi ha una vegada que hi ha un amic meu de Banyoles, el Conrad Fargas, i ja estic parlant de molts anys, i jo estava preocupat perquè jo m'havien d'assegurar, jo dic, escolta, ell feia seguros, dic, vull assegurar la mà dreta, perquè, escolta, si tinc un accident, me quedo sense pintar, la mà o alguna cosa. I van anar mirant a veure què podien assegurar. I llavors era molt complicat assegurar el que és la mà dreta i els dits. O sigui, era complicat. I va la conclusió sempre al final, diu, escolta, diu, no et preocupis per la mà dreta i per la mà. Diu, tu el que t'has d'assegurar és la llengua. Per tant, si em permets això. Escolti'm una cosa, l'Empordà és preciós. Terra Santa, com és? A veure, jo diria que aquí hi ha el paisatge físic i allà l'espiritual. Aquell és el paisatge de l'ànima. Aquí volia veure'l. És així. Hi ha una cosa, això també canvia a la generació de les persones. La meva generació de la gent de 70 anys van fer catecisme, van fer la història sagrada, ens sabíem cada població de la Terra Santa, des de Nazaret, Cafarnaum, Canà de Galilea, Sidon, Betlem, la Muntanya de les Oliveres, Cafarnaum, tot això era molt familiar. Aleshores, vull dir, això era una mena de conte preciós, però que sabíem tota una història, però que no sabíem com era. Aleshores tu, quan vas, la primera vegada que jo vaig anar a Terra Santa, i he anat més de 20 vegades, em va impressionar. O sigui, allà em vaig trobar el paisatge de l'ànima, vaig posar cromos, vaig posar imatges, aquelles històries tan boniques que m'havien explicat jo fent el catecisme i quan anàvem a missa els diumenges, tot allò m'agafava forma, el llac de Tiberiades era... Clar, jo dic sempre, el riu Jordà és el nostre riu, el Ganges no és el nostre riu. Dels hindúes, el Ganges és el seu riu sagrat, no? S'ha plantejat mai fer una exposició a Terra Santa? Vaig mirar alguna vegada alguna galeria de Jerusalem, però no vaig acabar de veure... No ho sé. Per què? Per les circumstàncies socials, polítiques o... Podria ser. Hauries de poder entrar en una esfera de gent que gairebé el peregrí, jo dic peregrins, els turistes, els que van allà, fas una vida, diguem-ne, en certa manera supèrflua. Jo encara m'he vinculat molt amb els franciscans, tinc molt de coneixement, jo vaig a convent a Sant Salvador, he menjat allà amb ells, he estat allà, però poder ho he perdut, poder no ho sé, no sé què hagués passat. Igualment hauria estat bo, però jo el que feia era he estat allà pintant-hi, he estat un mes i he fet la meva exposició aquí, he fet una sèrie sobre Jerusalem, he pintat el llibre que vàrem fer amb en Josep Valls, Terra Santa, any 2000, i va ser un recorregut que jo ja hi puc fer d'aquí a Terra Santa perfectament. Però l'exposició no ho sé, no sé què ha passat, que poder és un dels fallos que a vegades tants coses a fer que ella ha quedat. No crec que sigui una errada, no? Perdoni que no va amb doble sentit, però hi ha alguna cosa aquesta vida que encara no hagi provat? A veure, jo he tocat una mica tot, a veure, el disc, jo saps que aniria a un punt aquest de la, no sé si toca ara o no toca, però per exemple tenim el Vivaldi aquí al davant, la ràdio que el veig. Sí. I llavors aquí veu, què passa aquí? Jo me trobava que quan estava al mig del camp, que tenim un Empordà que és fantàstic, jo quan veia la bellesa que tenia al voltant meu que estava pintant,
i veia aquells camps de blat, i aquells camps de girassols, i aquells camps florits de primavera. Dic, com la gent no pot gaudir, no pot veure això que estic trepitjant, que estic pintant. I aleshores, perquè la gent veu el quadre, però no és el mateix d'aquell entorn que estàs embolcallat. Llavors em va ocórrer, dic, ostres, escolta, diguem en Josep Oliva de Figueres, que digui un lloc, podíem fer les 4 estacions, amb el Vicenç. I ja vam començar. Hem estat 3 o 4 anys filmant, ell em seguia la primavera, l'estiu, després va venir el Vicenç Asensio, que va fer tot el muntatge. I d'alguna manera en aquesta obra es pot veure aquest punt de que la gent que gaudeixi d'aquest entorn, d'aquest paisatge exuberant, de bellesa infinita, no? I es pot fer una mica la idea, no sent la flaire d'aquest paisatge, però sí sent l'emoció a través de la música, a través de les pinzellades vibrants i que a vegades jo ens en feien pintar més ràpid segons la música, el moment que era un allegro, feien diferents moviments, no? I realment va ser una experiència que jo estic molt complagut. I es va fer a molts llocs de Catalunya, es va presentar el Vivaldi, es va fer junt amb l'Orquestra Cambra de l'Empordà, amb en Carles Coll, tocava en viu, en directe, i amb una gran pantalla es projectaven aquestes imatges. I els jocs més emocionants que poder pocs pintors han pogut pujar, que és l'escenari del Palau de la Música a Barcelona. O sigui, es va fer el Palau de la Música... El senyor Roura. El senyor Roura. Allà, digue'm. Allà estava. I eres tu? No, jo no, dic, allà estava vostè. Perquè jo, estem de tu i de vostè, però queda bé, queda així, doncs... Tot queda bé dit, queda bé. Jo crec que... Lluís, no em posis en un compromís. Jo crec que, la veritat, pujar a l'escenari del Palau de la Música i 2.500 persones en peu al seu dit, t'asseguro que és de les coses emocionants que es poden sentir. Jo, saps què passa? Que m'agrada molt. L'aplaudiment de la gent m'agradava perquè quan de petit feia teatre en el meu poble, els Pastorets, aquella cosa que aplaudien m'encantava, no? Aleshores jo he pensat, en canvi la vida de pintor serà molt trista perquè ningú t'aplaudirà, estaràs sol, estaràs en una exposició. I bé, és aquells... Quan comences a veure quin ofici faràs, què faràs, tot cas, bueno, aquí estem. Alguna vegada s'ha sentit sol? I a la vegada també la pregunta és, es sent molt estimat per la gent d'aquí? Sí, jo me sento molt estimat, molt. La veritat que sí, i de sol no, per una qüestió, perquè jo no sé amb quina solitud em parlaries, perquè ha parlat d'una solitud del pròxim, però hi ha una altra solitud que a vegades té el pintor, que el que faig primer al dematí, apretar el botonet de la ràdio i posar la ràdio. I jo he renunciat per aquest camps de l'Empordà, com que porto la ràdio en el cotxe, no porto a vegades el transistor, renunciat a pintar un quadre en un lloc perquè no podia arribar amb el cotxe allà i com que no podia escoltar la ràdio, dic, demà vindré a pintar el quadre. O sigui que aquesta solitud, diguem-ne, d'entorn, i l'altra seria la solitud, suposo que a la que referies, la solitud, diguem-ne, del pròxim, de la gent. No, jo m'he sentit molt estimat, molt valorat. Jo diria, allò que diuen de ser profeta a la seva terra, jo crec que... Et sents profeta a la terra? Jo crec que sí. Jo fins i tot, jo diria que m'he donat compte d'una cosa, perquè normalment els pintors som coneguts amb uns cercles artístics, amb uns entorns, però que jo, per exemple, me'n vaig a pintar a Dalt la Vajol, me'n vaig a pintar, no sé, a Santa Cristina d'Aro, i estàs pintant en un camp i et ve el pagès o l'hortelà i diu, caram, senyora Roura, aquí en una hora que ens pinti el... Caram, i dic, i vostè com ho sap, com el coneix? I home, diu, el seu quadre ho diu, i em recordo va passar Miquel Puig d'Ullà, un personatge, un pagès, amb el rector, i també va fer la pregunta aquesta, diu, és que la seva pintura està dient qui és vostè.